treballem amb l'Anna Meregalli de UGT i la Carpa López de Comissions Obreres. Les dues estan en el tema d'igualtat amb la dona, de la dona. I llavors volem preguntar-los quina és la seva, la seva opinió i l'opinió dels seus sindicats sobre el tema de les retallades i com afecten, estan afectant ja a les dones. Bueno, des de fa un temps està veiem com la política bàsicament es basa en fer les retallades bàsicament socials. O sigui, l'únic que s'està fent és retallar els drets que tenen les persones treballadores, i tant en sanitat, ensenyament, prestacions, la prestació d'atur, tot s'està retallant, i això afecta més greument a les dones, tot i que sabem i som conscients que la crisi ha tingut un descens substantiu dels llocs de treball dels homes, però això ha fet que s'equiparessin amb males condicions de treball. O sigui, les dones segueixen patint més la crisi degut a que ja parteixen d'una situació inferior, d'una situació de més males condicions de treball, de treballs precaris, condicions pitjors, treball a temps parcial, treballs temporals, i això només ha fet que incidir en aquestes condicions, i les retallades no fan més que agreujar les situacions de moltes dones i de moltes famílies que es veuen absolutament desassistides i abocades absolutament a la pobresa, no? Sí, bueno, completament d'acord amb el que ha dit la Carme. Les retallades són injustes, estan fetes sense cap tipus de criteri i sobretot no tenen en compte els efectes que ocasionaran a la ciutadania. No tenen en compte. Es retalla doncs, de l'únic lloc que creuen que es pot retallar. A les dones ens afecta, jo crec que doblement, com a usuàries que érem de tot el que eren els serveis socials i els serveis públics d'una manera majoritària, i com a treballadores d'aquests mateixos serveis, on també són majoria les treballadores que són dones. Per tant, estem doblement afectades. Una crisi que cal recordar es genera en el món financer i es genera en el món de la construcció. No tenia res a veure amb com s'estaven portant o com s'estava donant el terme el camí fins a l'estat de benestar, d'on estàvem molt lluny, i ara hi som encara més lluny perquè el que hem fet ha sigut d'una situació que no era la òptima, perquè ens quedava encara molt camí per recórrer, el que hem fet és tirar enrere. Des dels vostres sindicats i des dels departaments de la dona, quines solucions, o sigui, què hem de fer? O sigui, quines propostes feu per sortir d'aquest atzucac en el que estem ficades? Jo incidiria en que cal un canvi de sistema productiu. És important donar el valor a les persones, no només a lo que és les empreses i lo que és les grans entitats financeres. O sigui, cal revaloritzar el valor de les persones. Cal perseguir el frau fiscal, que és la bossa més gran de pèrdua econòmica d'aquest país, i el que cal és regenerar els drets socials que tenien les persones. O sigui, no hi ha, com deia l'Anna, o sigui, tornar a on érem si no aconseguim millor, no? O sigui, el que no pot ser és que nosaltres siguem els que estem pagant aquesta crisi, i els que l'han ocasionat, com ha dit ella, s'estan ara abocats a una recuperació per part de la Unió Europea, no? O sigui, i nosaltres seguim pagant. Això és el que no és possible, no? Llavors, des del sindicat el que hem de lluitar és perquè es reposin els drets que s'han vist retallats, que les mesures de retallades es tirin enrere i que hi hagi un canvi de polítiques i que realment hi hagi una política per les persones. Des del món sindical tenim dues eines històriques, a més, que ens són pròpies i les reivindiquem, que és la reivindicació pròpia i la negociació col·lectiva. Per això necessitem que tots els treballadors i les treballadores hi participin. Teniu un ventall ampli de sindicats on participar-hi. Escolliu el que més us vingui, però participeu-hi. La unió és la que fa la força. No es pot entrar a negociar persona a persona amb l'empresari. Això seria un error. És el que busquen. Els sindicats som gent incòmoda, però som gent incòmoda perquè el que fem és lluitar pels drets de tots els treballadors i les treballadores, que estan patint un retrocés molt important. Aquesta és la nostra força és la nostra gent, no hi ha més. Nosaltres només, al final, només som portaveus d'allò que ens expliquen. Acompanyem a on cal, però necessitem els homes i les dones que formen la ciutadania d'aquest país.